Hey, hola a tothom, sóc l'Alandur, benvinguts a un nou vídeo de Greydown. No sé si serà l'últim, però sí que estem pel final del joc, crec, em sembla a mi. Encara tinc els 7 cors a sobre, imagineu-vos que arribava a la premsa, a la policia, que m'acusaven de coses i... No, amb els 7 cors, jo no he sigut... Ha sigut el còlera, un tal còlera, que no té credibilitat, vaja. Senyor mossèn, no passa res per... acceptar les coses que es fan i per evitar fer-les, evidentment. Bueno, col·lega, això s'ha divertit, perquè... Bueno, perquè sí, serà molt divertit, això. Sóc un cura normal i corrent, no tinc per què pujar aquí. Però ei, ei la imatge, eh? Sóc un servent de Déu i estic aquí amb els putos genets de l'apocalipsi, tio. Hòstia, que hi ha un criu. Come in, father. Let's have a talk. Puta merda, tio. Oh, shit. M'espera el puto dimoni. Bueno, tanco la porta perquè sóc un tio educat, eh? Look at you, a child of light. We shall destroy you. My master was also a son of light, yet he fell. David is an angel. Soon the pain will end. Hell is not temporary. Hell preserves the pain. After death you have no flesh to experience your sinful delights. No stomach to enjoy the food, no tongue to enjoy the sweet wine, no body to enjoy the pleasures of your horse. Yet you crave for all those things. This is pain. Ma. Collons, quin viatget, nois. Bueno, col·lega. Jo baixo aquí, crec, eh? Goodbye. Creepy. Bueno, doncs entro aquí. Oh. L'església. Bueno, t'espero aquí dins, eh? Va, doncs au. Roses, evidentment. Ai, he visitat moltes esglésies. Aquesta és petita, però és força maca. Va, això és que em falta algun objecte. Què em falta? Jo creia que ho tenia tot, tinc tots els cors. Aquí no. Ah, espera, potser sí, eh? Quines putes escales han fet, tio. Pensava que això era de decoració. També és de decoració. No puc caure? No, no puc caure ni puc anar cap allà. Aquí hi ha una porta, d'acord? Gràcies, senyor Lac, per mostrar-me el camí. És meravellós. Ui, va, espera que em mato a mi mateix, eh? Bueno, doncs anem a buscar alguna cosa aquí baix. Té pinta de... zona demoníaca, també. Hola, què tal? Oh, Déu. The room changed into a brothel. Blasphemy. Earlier, it was just a storage room for the church. Ah, inesperat. Espera, em falta la veu i tot, eh? Blasfèmia. Oh, shit. Qui posa? Bueno, és igual. Algun dia, algun any, si em donen permís, explicaré una escena que vaig viure. No real, evidentment.
Bueno, era real i no real alhora. Hòstia, aliens. Està viu. És un porc, no? Una mica. Va, en teoria té una espasa, però... Oh, espera't. Adéu. Clic, clic, clic. Clic, clic. Bueno, pues parlo amb ell. You're not real. Begone. You're in my way. Oh, yes. I'm real. I'm hungry for flesh. Bring something to eat. For example, the fruits of your fleshly desires. The fruits of your sins. The fruits of my sins. Are you sure you can stand it? Why do you think I'm standing so close to the room of your sins? Oh. Ja no hi ha aigua. Oh, yupi. Tinc els pèls a punta, no es nota, però tinc els pèls a punta. M'imagino el Last for Darkness, aquell joc que vaig jugar no fa gaire, també. Espero que l'hagueu vist. M'espero una cosa així. I m'ho trobo en un joc inesperat. Molt bé, fantàstic. Per això l'art d'aquest joc és meravellós, m'encanta. Em té fascinat, però seguim. Espera, estic mirant el lloc contrari, seguim, va, vinga, vinga. These are jars containing fetuses. People in this town did despicable things for years. Secrets. Let's go. I love you. See? I knew there was a way. It's perfect. We both have what we wished for forever. We never considered this before. And it's not even a sin. On the contrary, I cannot express my happiness in words. I remember when I was telling you that I would denigrate you in front of people. How stupid I was. The devil clouded my mind. God really exists. I see the grace of God each time I look him in his sweet eyes. I love you, Abraham. Pardon? No veig clar, això. Bueno, però res, sembla que li hagi de donar al bitxo aquell, al dimoni, un fetus amb... Vinga, puja. Ànims a l'endur. No sé exactament per què li ha de donar això, però... Som-hi. Ah, val. Era un parany. Fota't. God should erase us.
Val, en principi li ha donat el pot aquell amb el fetus i una creu perquè així s'ho menjava el producte del meu pagat amb una creu així explotat incendiant-se i de més. Seguim. Aquesta habitació mola, eh? Mola molt. So it is true. God would never cast us away from his face, for there was a holy man praying for our sins. Mira, Sant Jordi, això, eh? És Sant Jordi, això. Molt bé. Falta la moreneta, nois. I noies, segur que hi és. Busquem-la. Pantocràtor. Un tio barbut. Més tios barbuts. Però els hipsters són moderns, però realment són molt antics. Bellesa visual. Està superbé. Està molt bé. En fi. Més cadàvers. Hola, tu, qui ets? The skull of the saint who saved us from God's wrath. Mola molt la textura. No és realista, però mola molt. Ah, espera't. He de sortir d'aquí. On em portes? Ah, els cors. Val, només faltava, realment, faltaven els cors i faltava el crani de l'home sant. Entenc que he de col·locar... Espera, hòstia, que era un altar, això. Val, torno a estar aquí. El... què era això? El laboratori? You've done it. Ah, els poso tots, tota l'hora. I know you have a lot of unanswered questions, but words are the source of misunderstandings. Inside, there is a special toy I crafted for you, the key to our little secret. Val, d'acord. Ah, ho agafo tot. M'emporto. Per si cas no m'enganxen amb el cor dels nens, la policia i de més, m'emporto una relíquia d'or. Flipa. Oh, merda. Oh, shit. D'acord. Tancat, he de pujar, molt bé. Felicitat absoluta. I amb de quines formes he de palmar? Ah, els toca aquí l'església. Això té mala pinta igualment, perquè hi ha un corb. Tot és vermell i a fora m'espera el dimoni. Fantàstic. Sí, posa-ho aquí. I can't see a way to open it without risking breaking it. Oh, puta merda. Oh, merda. Hòstia. Hi ha un tio allà. Que no arribi ara, la poli, sisplau. Tu ja segurament el tema policial ja ha quedat enrere. Hi ha altres preocupacions, crec. Com qui és aquesta personeta que hi ha aquí davant amb sang i de més? I qui és el que hi ha darrere? També ha desaparegut... Hòstia, està penjat ara. Oh, shit. Father. Oh, father. My soul is exceedingly sorrowful, even unto death. Oh, merda. Quina imatge, també. Què he de fer? No sé exactament què he de fer. Val. Aigua. Slapped in the face. The bridegroom of the church is affixed to
to the cross with nails. Agafo coses, de moment. No veig gaire més que pugui agafar. Oh, merda. No puc agafar-lo ni res. Val. Tant és, no suposo. Too late, massa tard. Busquem-hi alguna sortida. Oh, mira. Hola, company. No et mous encara? Wings. Wings. That is what I need. Aviam. Si em puc agafar... Espera, espera, que em quedo encallat, collons. Estic mig perdut. No sé exactament què he de fer. Em diu que sí, la clau són les ales. I aquest ninot que hi pinta aquí. I què puc fer amb això? Ah, mira, falta... Falten tornillos, crec, no? Una corda. La corda està aquí. Per tant... Mira, puc pujar més. Entenc que ha caigut el criu. No puc saltar per aquí? Però bueno, entenc que no. Seguirem, doncs, seguirem amb el pla original. Aquí qualsevol pot caure i trencar-se la cara, eh? Ep, senyor Lac. Oh, wow. Father, into your hands I commend my soul. This is not real. What am I doing here? No et paris ara. Ah, shit. Tots a la merda. A cagar. Molt bé. This is the last world we will ever visit. Goodbye, my friend. Bueno, en principi entenc que ens hem anat tots dos a l'infern, oi? De pinta. No ha acabat bé el tema. Adéu-siau, ens acomiadem d'aquest món cruel. La pluja cau rara. Val, entenc que és per aquí. Ui, quanta gent. Sí, un pèl així. Hola, còlera. Mami, drago, mami, David. Ce n'a pasta, părinte. Ne-am fi dat noi copilul la orfelina, dar l-am iubit. Până la urmă, eu l-am născut. Niște oameni fără mine l-au adoptat. Niște ucigași. Dacă i-aș întâlni, le-aș smulge inima din piept cu propriile mele mâini. Da, cu propriile mele mâini. Și apoi le-aș vârâ-o pe gât. Ucigașii, ucigașii, ucigașii! Arză iar focul iadului să-i arză. Dumnezeule, copilul meu. Părinte, acolo de unde ați venit, ați auzit de nemernicii ăia doi care mi-au înviat copilul? Alexandra și Abraham. Oh God, why are you doing this to me? I can't pretend anymore that I don't understand what she's saying. Oh shit. I've adopted him, but I didn't kill him. No, I didn't. Dammi drago. Well, I'm bad, Amiral. Espera, em falta alguna cosa igualment.
Hola, cura. How did I become dressed like this? Părinte, părinte, nu ne lăsa. Avem nevoie de preot la înmormântarea copilului nostru. Pădio. Ajută-ne. Va, ce da fe? David. Calamars a la romana? David. Bueno, aquest tio se m'ha plantat aquí davant. Jo marxo, crec. Molt bé, més peces. Una creu que no puc agafar. Crec que ja està, no? Deu ser tot això que necessito. Falta més coses. Bueno, els funerals romanesos, què es fa servir? Però jo no ho sé, eh? No sé què he de fer. Home, potser virar. Fer-li bastó a l'home aquest. Una caseta del gos. A veure, potser aquí, eh? Potser aquí trobo més coses, perquè... Ah, espera't! Oh, merda! Collons, que cabrons són, eh? Això anirà per aquí, això per aquí... Això per aquí... Val, vull dir, necessito més coses que no me les havia plantejat encara. Patapim, patapam, tot molt fàcil i més ràpid. Que això no va aquí. No se'n va, però... Aquí, ara sí que se'n va. Però falten... Mira, aquí falta un tros. Pap. Părintele Aista este un adevărat înger. Trimisul Domnului, maică. Uf, să-l ajute Dumnezeu. Dacă n-ar fi fost el, cine ne-ar fi adus băiatul înapoi acasă? Cine știe pe unde i-ar fi zăcutoasele nevinovate? Ho sento molt, però... Bueno. Poor thing. She doesn't even know who I really am. Sóc un assassí de nens, però... no sé, no ho veig tal... Puto mussol, està aquí encara. Ha aparegut aquí, no? Abans hi era? Us heu fixat? No res. Una capsa de fusta. La caja de pino, que en deien, no? Doncs vinga, ja ho tenim tot, eh? Apa! Quina fila, company! Let us take the son to his father. This is the path towards heaven.
and there's no way back. I've never done this before. I've never buried a child, let alone mine. There must be a book to help me. Wow. Tinc ganes de posar la roba. Mussol un altre cop. Falta alguna cosa. Molt bé. Que hi ha pasta, per això. Que ja està. Ah, hola. Jo no he sigut, ho prometo. Però és una imatge xula, aquesta, també. És molt xula la imatge. És xula, diguem, és impactant, té molts colors. Vale, necessito com enterrar, és el meu manual d'Ikea, com enterrar un nen. Agafes una ampolla i una, com collons es diu, una pala, i l'enterres. Dius, gràcies, sense tu no ho podria haver fet, puto llibre. Veus? Ja està, eh? Té, vi. You shall wash me, and I shall be whiter than snow. Falta la pala. The earth is the Lord's, and the fullness thereof, the world, and all that dwell therein. You are dust, and to dust you will return. Nu-l închideți înăuntru!
Este frică de întuneric, săracuțul. Necessito alcohol. M'encanta. M'agrada molt aquest retorn. Meravellós. Un cotxe. És un anunci dels Micro Machines, tot el joc. És com veig el cotxe, surt i ves al cotxe. Veig que m'està esperant aquí fora. Per tant, una cosa maca de passar aquí. Sí, meravellós. Hola, cotxe. Ai, Déu. Tot això per una joguina, és la joguina del nen. Entenc que, bueno, és important. Jo que hauria d'haver deixat l'episodi fa... Ui, ja no és un cotxe, ara és un... d'anuncis de morts. Portem 36 minuts. Segurament hauré parat l'episodi a meitat i... Què collons, parem ja, parem ara. Sí, veig que... Bueno, parem ara. Deixem això, l'episodi aquí. Espero que us hagi agradat el tema enterrament, el dimoni, el... Bueno, llançar-me cap a males creades, perquè sóc així d'imbècil. A rescatar un nen i els dos hem caigut a l'infern. Cosa que és fantàstic com a final. No sé quan falta el joc. Potser l'estic pifiant molt i sortirà l'episodi de 2 minuts. Però deixem aquí el capítol. Seguirem el proper dia. I ja sabeu, si us ha agradat, compartiu-lo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, us preu subscriure, és obligatori, de fet. Fins una altra. Adeu.